vosaltres avui sou els protagonistes. Doncs com dèiem, avui és un dia una mica especial, un dia que no passa cada dia, és un dia únic, un dia que ens reunim amb autors i editors i amb vosaltres, amb els lectors, que vosaltres, cadascú de vosaltres, ha estat fent una feina important, que és llegir. On és el meu llibre? Vaig preguntar. Encara faltaven moltes hores per arribar al port següent. Vas a travessar algun moment vital concret que et va portar a escriure la novel·la? Mira, et diré una cosa que em va passar durant l'escriptura de la novel·la. Com heu anat construint la història? Llegint les paraules, mirant les imatges... A mi m'ha agradat aquest llibre perquè és diferent a tots els altres. Si hagués d'escollir alguna paraula o algun sentiment que hem viscut avui, seria il·lusió. Que hagi sigut aquí a Manresa, doncs per nosaltres ha sigut una oportunitat molt gran, perquè això no ho podem fer cada dia. Tota la feina que hi ha darrere d'un llibre és molta feina per fer. I veure a la pròpia autora, els il·lustradors i tot, els editors, els traductors, m'ha fet... ha sigut el millor que he vist a la vida. Ja heu votat o no? A veure, que aixequi la mà qui ja ha votat. Algun grup ha votat ja? Bé, encara no tinc del tot clar aquell que votaré, més que res, perquè bé, crec que tots els llibres són fantàstics, molt interessants, i cadascun té el seu punt doncs que m'ha enganxat o m'ha agradat. I poder compartir aquest moment amb nens que els agrada la lectura, que han llegit el mateix llibre que tu, i conèixer els autors, doncs no sé, a mi m'ha agradat molt i m'ha fet molta il·lusió. Ens han donat com un paper que hi posava coses, llavors havíem de preguntar a diferents nens i nenes doncs el que posaven al paper. Llavors a mi m'ha agradat perquè hem com conegut altres nens que també feien l'activitat que hem fet nosaltres. Jo ho he vist molt divertit perquè he conegut a altra gent que també era del Premi Atrapar Llibres i ha sigut molt divertit. I també és una manera de motivar els nens a la lectura i està molt bé. A mi m'ha agradat molt vindre al Món Llibre perquè bueno, l'any passat ja vaig vindre al Món Llibre i m'ha agradat molt les activitats que fem aquí. Doncs hi ha activitats i tu passes molt bé. M'ha agradat molt perquè he pogut llegir llibres i m'ha agradat molt i perquè... Sóc un devorador de llibres, com diuen els meus pares. Però la feina no s'acaba aquí. Després d'aquests tres podem llegir més, no? Podem seguir llegint i llegint i llegint i llegint. Soc jurat del Premi Atrapar Llibres. Jo també sóc jurat del Premi Atrapa Llibres. Som jurat del Premi Protagonista Jove!